Aquí lo verás para que si hay algún problema que tengas aquí. Y te digo, tenemos otra vez aquí. Para poder retransmitir el partido. ¿Qué pasa, Bars? Que va a ir a la fiesta de Dile a la vez que venga y tenemos que hacer alineaciones y que no empiece hasta que lo digamos. Hostia, ya cara. No, porque hacer lo que le dé la gana. Tú no, pero ella sí. No, a ver si tocará algo. Ella por fe lo que le dé la gana. Ya satélite. Bueno, está guapo esto, está guapo. Eso es para ver la velocidad del modelo. A ver si me llega o no me llega. Ya. Sí, ahí. En la otra caja adentro, aquí hay poli y allí hay papel. Ahí hay papel de la otra caja. Toma, yo lo que digo que es más tu café, que se me hace tocar. Vale, oye, tranquila, relájate Te un has quedado poquito, con medio café menos. Que llevo el café de apunte. Sí, a ver qué tal va, ¿no? Una par, y a ver si le más Cabilán, que es una par. A tope, vamos con retraso. ¿Cómo que no? Yo a 7 y 20. 7 y 18. 7 y media. Martina, toca algún poco. Retransmitiréis conmigo, ¿no? Podemos hablar de eso. No estarás tirando papeles al suelo. Mai. Estas pelotas hemos hinchado ¿Sí? Sí. Los habéis hinchado vosotros. nuestra propiedad. Habéis hinchado las 800 este año. Casi todas. Ahora faltarían las 100. Hay que hincharlas. Para los veranos. Pero dame el coso ese para que lo metirlo bien. Ahora. No, pelota no. ¿A qué es semifinal? ¿Qué es semifinal o final? Semifinal. Siempre vaya al caso. Mierda. No sé cómo entenderlo. Ay, qué desastre. A ver. ¿Dónde están mis cosas?
a catarlo en corto, la Virgen, se lo llegan a dejar solo. ¿Estás embotellada? No lo paraban, ¿eh? Sí, sí, sí. ¿Vos era una de las sillas? No, yo me pondré de pie. Yo me pondré de pie. Bueno, en principio todo está ok. Está grabando. Está grabando la cámara. Está grabando. Está calibrada. Ahora solo hace falta. ¿Por qué esperando? ¿Por qué esperando? No, en principio me daba bien la subida, me daba bien todo. Sí. Sí, no, al principio va a estar todo funcionando. Cuando den el... ¿Qué nos queda? ¿Ya? Sí, comenzaremos ya. Pónmelo en off, por favor. Pónmelo en off. Que lo pueda ver, porque no sé por qué, pues yo creo que ahora ya el 25 tiene que haber empezado. Pero bueno, está grabando, grabarlo se grabará. Cuando tienes la salida y cuando tienes el partido, está bien, ¿vale? Dale, a ver. En principio, este cable, si se queda sin batería por la mitad, ¿no es sensible? Y no lo coges. Espera que no pase. Benvinguts telespectadors, benvinguts al Municipal de Pardinyes. Avui, tarde de fútbol femení, tarde de partidas de la Supercopa entre el Pardinyes i l'Alcoletge. Tot preparat ja per aquest inici de partit. Àrbitre de l'encontre, Abel Gómez. Endeguem crono. Endeguem la màquina. I anem a veure el partit d'aquest diumenge tarda entre els equips del barri de Pardinyes i del femení de l'Alcoletge. La pilota per Plade. Plade que ho intentava per la seva companya. Pilota cap a servei de banda. Favorable al Pardinyes. La torna a dir de Plade. Plade cap al final serà servei de cantonada. Diu l'àrbitre de l'encontre. I això serà favorable al Pardinyes. Ja la té Clàudia que la tirava ben Meri a dalt. Traient la manopla per a poder evitar la rematada de l'equip del Pardinyes. Ben centralet aquest córner per poder evitar el perill. La torre del Pardinyes que ha sortit enxufada, ha sortit endollat. Era Plade una altra vegada. El que ho intentava, Meri a dalt ara. Ho intentava controlar la pilota. Ariadna se li escapava i això serà servei de porteria favorable al Pardinyes. Al suyo particular. Pilota ja per Rosa, que la intentava Emília de Mitjos i serà banda favorable a l'Alcoletge, que ja la trau. Pilota amunt perquè la lluita Ariadna. La recupera el Pardinyes, no, diu Alcoletge que cap dintre i bé, ara refusada la pilota
també la refusa ara al cel de Pardinyes. Rosa que surt valenta i és Rosa la que agafa l'esfèric i evita aquesta possibilitat de gol per part de l'Alcoletge. Rosa dalt, que ve de porteria a porteria quasi, la defensa de l'Alcoletge que la refusa i serà servei de banda favorable. Serà servei de banda favorable a l'equip del Pardinyes. Cantonada. Cantonada favorable al equip del Pardinyes. Se está grabando igualmente. Ja és el Pardinyes que la fica al segon pal. Ho intentava ara Plade, però l'esfèric que surt per servei de banda favorable al Alcoletge. Se sent. Era ara altra vegada el pilota pel Pardinyes. I Meri que es fa amb l'esfèric. Alcoletge comença a jugar des de darrere amb estàtic. Ho intentava ara Olga Capdalt. Una altra vegada el Pardinyes. Era Maria Alba el que ho intentava, però l'esfèric per servei de porteria. Aidelai, Ja és ara la porretera altra vegada del Pardinyes, la Rosa, que agafa l'esfèric i els diu a les seves companyes que estirin línies i que tirin cap a dalt. Bé, ara la controlada, però bé també ara Rose per part de l'Alcoletge. Rose. Era Rose Renyela que ho intentava. Li surt a l'esquerra de la porteria defensada per Rosa. I ha sigut una bona oportunitat per fer un highlight. Ara estem atents. Pilota ara per l'Alcoletge, que la refusa. Sona ara de mitjos perquè sigui Olga. Olga ve ara amb la pilota. Ho intentava. Al final, entre refuses, Plade el que l'agafa i cap a Rosa. Rosa dalt, per a que sigui ara amb la testa la jugadora Nayara de l'Alcoletge, el que la treu per banda, i aquest serà servei de banda favorable a l'equip del Pardinyes. La intentava ara Maria Alba, la perd el Pardinyes, no, al final la recupera Plade, que ve ara Plade per banda, intentava deixar la pilota enrere, cap enrere per Olga. Olga que controla l'esfèric, Olga que puja, Olga que intenta fer un box-to-box, el refús afavoreix el Pardinyes, aquesta per Maria Alba, que intentava filtrar la pilota dalt. Bé, tant el conjunt de l'Alcoletge com del Pardinyes de moment sortir amb intensitat, intentant jugar l'esfèric. És Olga que ho intentava, Olga per Plade, la pilota que se li escapa i serà banda favorable a l'equip de l'Alcoletge. Ja serà Rose, Rose que ficava el vell mig de l'àrea, no arribava a la rematada Ariadna i l'esfèric es perd per línia de fons en servei de porteria favorable al Club de Futbol Pardinyes. A les noies de la barriada de Lleida, Maria Alba que intentava controlar-la, al final el refús que li va per Cases, cap a Belén, diu l'àrbitre que és falta favorable al Alcoletge, diu l'àrbitre que s'ha de sacar des del punt on ell senyala, i això serà tir lliure favorable a l'equip de l'Alcoletge. Serà Meri el que posarà l'esfèrica en moviment. Meri a esquerra, Capdalt, buscarà el xut directe, busca el xut directe a porteria.
la portera del Col·legi, que ha estat a punt des de casa seva de fer el gol de la jornada. L'esfèric quedarà al travesser i serà servei de porteria favorable al Pardines. És Rosa Cabdal, el refús que pot afavorir ara. És Meri, que valente sortia de la seva porteria. Agafava l'esfèric i d'aquesta forma sí, ens fiquem una mica d'antimosquitos, perquè si no aquí avui ens menjaran. Ja és Ariadna que la intentava. Bé, ara Plade. La recupera el Pardinyes. Ara la recupera Roser. Entre refús i refús. I això serà pilota per a l'equip de la Barriada de Lleida. Ja és Plade Cabdal. Bé, a la defensa del Col·legi. Traient el perill. I intentant el Pardinyes arribar a la porteria. Perill de moment les dues esquadres, els que han comès de tac. Ui, que bé se anava, ui, que bé! Que bona era! Que bona era! Highlight! Que bona era! L'oportunitat que ha tingut ara el Pardinyes. L'oportunitat que ha tingut ara el Pardinyes per transformar el primer. ¿Cuál es por la señal? Ja és Olga amb el pit, que la intenta de baixar. És Ariadne, ui, que bé, com ha escombrat la pilota la defensa del Pardinyes. El refús, que al final afavoreix el Col·legi. La llança Cabdal, això serà pilota amansament a les mans de Rosa Porcel, la portera del Pardinyes. Rosa cap a dalt, que bé. Intentava arribar dintre de l'àrea aquesta pilota. Això serà servei de banda favorable a la Barriada de Lleida. És Plade Cabdal. Una altra vegada ho intenta. Pilota que se li escapa per damunt del travesser. És la pilota ara per la jugadora del Pardinyes. Esperava que no hi arribava. I aquesta que es perd per línia. Ja és Meri Cabdal. Cap a la jugadora del Col·legi. Ui, que bé ara Plade. S'ha jugat també aquí el físic. Ja això serà falta favorable a l'equip del Pardinyes per aquesta falta que li ha fet la jugadora de l'Alcoletge. Em sembla que és Maria Alba el que intentarà el xut cap a la porteria contrària. És amb el pit que intentava baixar-la. Era Eva. Al final això serà servei de banda favorable a l'equip del Pardinyes. Ja quan portem 11 minuts d'aquesta primera part, de moment 0-0 al marcador, 10 minuts ja. Déu-n'hi-do. És Ariadna cap a la seva companya Roser cap a Ariadna que la pot deixar al segon cant, cap a Ana Belén. Ana Belén que se'n va d'una, Ana Belén línia de fons. Al final això serà porteria, servei de porteria favorable a l'equip del Pardinyes. Bé, Roser de cap. És Ariadna el que la lluitarà. Ariadna, bé, ara entre un i l'altre. Ho intentaven Rosa baix. De moment, cap dels dos equips està fent amb el control, amb el domini de la pilota. I això vol dir que tot està per decidir.
Pilota ara per Roser. Roser que la puja. La intenta filtrar cap a Ariadna. Bon xut. Bon refús ara de la porretera. Bon refús de Rosa. I això que serà cantonada favorable al Pardinyes quan portem 12 minuts i mig. Ahí, perfecta. Cuando te diga. Ahora. Era favorable al Col·legi. Ui, que bona era. Ui, que bona era. Una altra vegada córner favorable al Col·legi. Jugada ensajada ara. I jugada que quasi li sura la jugadora. Era Judit. Ara una altra vegada ho prova Ariadna. I l'esfèric que se'n va dalt. Les dues esquadres intentant inaugurar el marcador. De moment. Rosa dalt. Rosa per Eva. Eva que intentarà arribar. Serà esfèric que sortirà per línia de fons. I favorable a l'equip de l'Alt Col·legi. Per què? Simula? Sí? Pilota ara per a l'Alt Col·legi de servei de porteria. És Ariadna el que ho intentava. En lluita ferrisada amb Torrent. Torrent i Ariadna. Un dels dues de la tarda. Que bé ara ho intentava Nayara que ho marxava Clàudia. I Clàudia que no podia ara per part del Pardinyes posar la pilota en volia i serà banda per l'Alt Col·legi. Lluitant ara. Pilota cap a fora. I serà servei de banda favorable al Pardinyes. És Plade que ho intentava ara per Clàudia. No hi arriba la pilota. I això serà servei de porteria favorable a l'equip de l'Alt Col·legi. Ui, que bona era! Al pal! I un altre pal! Quina jugada perillosa ara! Quina jugada perillosa per part de l'Alt Col·legi. Que ha acabat amb no res, però que ha estat a punt d'inaugurar l'electrònic del Municipal de Pardinyes. Bona jugada amb dos pals. Bona jugada amb dos pals favorable al Col·legi, que de moment el Pardinyes ho ha pogut resoldre. I ha pogut fer que no pugés al marcador cap gol. Bé, ara la jugadora del Pardinyes, Núria. Núria cap endavant. Que bé Núria. Núria que segueix amb la pilota. Ui, que enamora. La passadeta per Maria Alba. Bé, Meri a baix. I es queda amb l'esfèric Meri. Bona jugada. Partidàs el que estem vivint al Municipal de Pardinyes. Ajuda-la que se va a matar. Al Municipal de Pardinyes. Entre els equips del Pardinyes, de la barriada de Lleida i l'equip del Col·legi que ens estan brindant aquest diumenge a la tarda. Pilota per al Col·legi de servei de banda. De cap ho intentava deixar-la. Era Ana Belén, però la pilota que li arriba. Tírate. La pilota que li arriba. Altra vegada Ariadna. Ariadna que ho intentava. Aquí coberta, com dèiem. Ara per Núria. Abans era per Clàudia. Un dels de la tarda. Ja és Plade. Plade cap a dalt. La intenta controlar. La controla la jugadora del Pardinyes. Ve ara Roser allunyant el perill. La pilota filtradeta. Això que arriba mansament a les mans
a les mans de Meri. Meri cap dalt, és Olga, que bé Olga, ficant la testa, és l'Alcoletge ara que triangula, al costadet de l'àrea del partit, que bé Ariadna, bé ara la defensa del Pardinyes evitant el que hagués pogut ser una ocasió perillosa de gol. Estem gaudint, estem xalant al minut 17 i mig d'aquesta primera part. Falta favorable. Pilota ara per el Pardinyes, amb aquest tir lliure. És Mari Alba el que crec que intentarà el xut directe, ja que Meri està ordenant la tanca defensiva de l'equip de l'Alcoletge. Tanca defensiva amb dos jugadores. És Mari Alba, cama dreta a dalt. Mansament a les mans de Meri, que llança el contracop de forma ràpida. Diu Rosa que li deixa a Olga. I aquesta que agafa la pilota. Altra vegada amunt Rosa. Rosa de porteria a porteria. És Meri la que amb seguretat. Ui, quina errada ara. Pot ser el primer. Pot ser el primer. El primer podia ser el Pardinyes, però bé ara també la defensa del Col·legi després de l'errada de la portera traient l'esfèric. I això serà servei de porteria, dic servei de banda. Favorable a les de la barriada de Lleida. Ho intentava ara. Es queixaven ara d'unes possibles mans a l'àrea del Col·legi de l'àrbitre, que no ho compre. I això serà banda favorable a l'equip del Pardinyes. Ja és Roser, bé Roser ara, allunyant l'esfèric i que sigui la portera del Pardinyes la que posarà la pilota en moviment. És Rosa, Rosa cap dalt. Bé ara amb el cap la jugadora de l'Alcoletge per evitar males mayores. Van de favor a l'Alcoletge. Ja la trau, és Plade que ho intentava. Filtradeta al final per la porteria cap a Meri. I això serà altra vegada pilota amunt. Que ve ara a Plade, que sense votar Mari Alba a dalt a aquesta pilota del Col·legi. I això que serà banda favorable a l'equip de la barriada de Lleida. Quan portem ara 20 minuts ja d'aquesta primera part, de moment amb el resultat de 0-0 a l'electrònic al municipal de Pardinyes. Pilota ara que intentava baixar la jugada del Pardinyes, serà això banda favorable a l'Alcoletge. Era Lorena la que ho intentava. És Roser, si no veiem malament, sí, amb la pilota a les mans, intentant aquesta centrada al vell mig de l'àrea. Plade amb el cap que la refusa. I això serà una altra pilota per l'Alcoletge. Ui, que ve ara aquest sombreret, és per Plade, Plade que la lluitava. I això diu l'àrbitre que serà falta favorable, tir lliure. Favorable a l'equip de l'Alcoletge. Falta perillosa. Falta favorable a l'equip de l'Alcoletge. Intentarà, em sembla, intentarà Roser donar-li per Belén. Roser per Belén, Belén a dintre. Un altre travesser
el cap d'Ariadna i Plade que la trau. Un altre travesser, el que tenim. Altra jugada de perill que de moment s'està salvant entre els pals i les porteres. Pilota per al col·legi. Rosa, que bé la fica ara al mig de l'àrea. Diu l'àrbitre que és servei de porteria. I això serà pilota per al Pardinyes. 22 i mig. Encara és 0-0 el marcador electrònic del municipal del Pardinyes. Rosa dalt, la refusava ara Judit. Cap pilota una altra vegada cap a Rosa, que la llança dalt per a que sigui la jugada del Pardinyes que la lluita amb la portera. Bé Meri, bé Lorena, i és Meri el que se fa amb l'esfèric. Meri ara, per a que sigui Mar cap a dalt, és Olga, al final serà Roser, que amb dos temps es fa amb la pilota. I serà una altra vegada pilota per al Pardinyes. A dalt Rosa. Rosa per la Plada. Al final la refusa Judit. Bé la defensa del cotxe traient les Ariadna. Ariadna que la deixa de cara. Per a que sigui Ana Belén. Ana Belén que se'n va de Lorena. Ana Belén per la banda. Ana Belén que perfuma, percutia per la banda. I al final la defensa del Pardinyes que la pot traure. Bé ara la jugadora número 7 del Pardinyes, Clàudia. Clàudia la perd, és Ariadna. Ariadna que la filtra, Olga que la intentava, serà la defensa de Lorena. Que bona era aquesta, que bona era. Per a que fos el primer de l'Alcoletge, però bé Lorena arribant des de darrere per evitar el que hagués estat el primer gol. A la porteria del Pardinyes per baix, jugada assajada. S'ha passejat la pilota per tota l'àrea petita. I això vol dir que serà servei de banda favorable a l'equip del Pardinyes. Cap a Marialba. Marialba amb la pilota. Marialba encara té, cap a dalt. Que ve ara el control de Clàudia. Clàudia que sona la volta. Clàudia que es gira. Percuteix per la banda. Al final és Roser el que li pren l'esfèric. Aquesta per Ana Belén. Roser i Ana Belén triangulen. Aquesta per Ariadna, no. Veu per la banda que puja Asunciones. Ve Olga al tall. I bona jugada la de l'Alcoletge i serà Roser la que amb el seu potent llançament de banda que la ficava al bell mig. És Rosa el que al final la pot traure i de porteria a porteria per a que sigui Meri el que la volia entrar amb la mà. Al final serà baix. Patada a seguir de portera a portera per a Rosa. És per Lorena. Lorena cap a Olga. Olga que es desfà d'Ariadna. La passada la recupera Cases. Aquesta cap a una de per Nayala. Nayala per Meri. Meri que ve la xafava i li torna a donar la banda perquè sigui Nayala el que la pujava. Aquesta amb la pilota als peus. Cap endavant, la recupera el Pardinyes. Hi ha una sèrie de refusos. És Plade. Plade diu que això serà falta favorable al Pardinyes. Falta favorable a l'equip de la Barriada de Lleida. I serà Clàudia la que posarà la pilota en marxa. Diu Meri que vol algú amb alguna tanca defensiva formada per tres jugadors de l'Alcoletge. És Clàudia. Clàudia Cotege. Clàudia Cascull. Al final seran dos a la tanca. Ariadna que tanca amb Olga. És Clàudia a dalt per damunt del travesser de la porteria de Meri. Quan hi ha canvi a les files del Pardinyes i surt ara Eva a jugar. Ja és l'equip del Col·legi que ve per Ariadna. Rosa que es llança baix. L'atura sense dificultats i tornem-hi a sacar de porteria. Rosa cap dalt. La lluita entre Plade
i la jugadora del col·legi que ve ara aquesta maniobra d'Ona. Ona cap a la banda, la recupera ara, és Ana Belén, bona croqueta, ui que bona és per Asunción, és per Cases, aturada de Rosa Porcel per evitar el que era el primer de l'Alt Col·legi, de moment arribant ara a aquests últims instants de l'Alt Col·legi aquell Pardinyes. De moment, això sí, el resultat és de 0-0. Gol, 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 gol. El primer que perfora la porteria del Pardinyes. El primer, si no han vist malament, el de Anna Belén, la número 3 de l'Alt Col·legi. La que posa el primer al marcador electrònic del municipal del Pardinyes. Gol d'Anna Belén, gol del Col·legi. El primer que pujava el marcador al minut 28. Quasi a les acaballes de la primera part. L'equip de l'Alt Col·legi que perfora el 6-2. La porteria del Pardinyes. És ara Eve cap enrere. La trau Ana Belén a dalt. I la pilota que serà favorable al Col·legi. ¿Qué hemos hecho mal? Pregúntale, si es que hay algo que sí hemos hecho mal. Pilota ara per Lorena, que ho intentava. Aquesta pilota baixar-la al pasto, però de moment falta la cerveseta, ¿no? Ah, vale. No, si aquí, si és que no em cuiden, si és que de veritat. Sí. Se convierte. Es como un gremlin, L'aigua el torna boig, és Roser cap a dalt, entre Olga i la jugadora del Pardinyes, que la refusen. Era, si no recordo malament, Eva. I pilota per Cases cap a Ariadna que lluita amb Plade Ariadna. Això serà banda favorable a l'equip de l'Alt Col·legi quan falten 30 segons, 29 i mig d'aquesta primera part. Roser que la ficarà al vell mig de l'àrea. Bé, ara la defensa del Pardinyes, evitant mals majors, i serà Rosa el que traurà de porteria. Rosa dalt, li dona per Plade que la baixa. Plade que ve ara aquesta triangulació entre Plade i la 24, entre Ona. La recupera el Col·legi per Ona. Això serà falta favorable i la primera targeta a la jugadora de l'Alt Col·legi, que si no han vist malament, no sé si era la Belén també. No sé si era la Belén, la número 3. Em sembla que era la 3, o també hi havia allà al cantó la número 7, sí, no? Era Nayara o Ana Belén, em sembla que espera Ana Belén. Gol i amonestació. De moment, és l'única que té alguna estadística al timeline del partit. Pilota que intentarà posar dintre de l'àrea Cristina. Discapa. Cris Mèrique ficant la tanca defensiva. La tanca entre Mar i entre Ariadna. És Cris que ho intenta. Bé, Mèri a baix. I ja hem complet el minut 30 d'aquesta primera part i això s'acaba. Primera part, descansem i arribem a per la segona.
Puedes hacer repeticiones, ¿eh? Si le das al replay, replay. Es más, ahora miraremos este partido. Ah, vale, perfecto, genial, Marta. Genial, genial. Chutas de primeras, ya estaba de espaldas. Y tú si chutas de primeras se la meten, porque si no, aquí la Claudia. Sí, la Claudia. Vaya pasen, Y si chutas de primeras igual que tú, ay, ay, ¿sabes qué pasa? Es que si me queréis, vais a defensar, si la mezclan hasta que vuelva arriba. Y luego, ay, que la coge la portera, corre, ¿qué pasa? Llego tan arriba. Sí, ya te he visto que te digo, pero yo soy chila. Te paso toda mi energía, ¿vale? Toda, ¿vale? Aquí también. Vale.
Pilota ja en marxa amb aquesta segona part. Nosotros para el partido, olvídate. Canvi ara de porteria. A la dreta l'Alcoletge, a l'esquerra el Pardinyes. De moment el resultat amb l'únic gol d'Anna Belén per part de l'Alcoletge. I amb aquest solter de moment que s'emporten aquesta semifinal que les permetria anar contra la Bordeta, que va ser la guanyadora del partit del divendres. Bordeta contra Garrigues. El Garrigues jugarà contra el perdedor d'aquest partit la final de consolació i la final absoluta. De moment el Bordeta, els femenins de la Bordeta, el femení de la Bordeta que està esperant rival per aquesta final absoluta. Pilota ara que és per Rosa. Rosa cap a dalt per a que sigui ara Rosel que la controla amb el pit entre la pit i la cama. Que ve Ana Belén. A la Belén. Això serà a groga i falta favorable al Col·legi Groga per la jugadora 22. Anotem amonestació per Teresa Pladevall. Per Plade. És Ana Belén amb la pilota ara. Falta perillosa. Em recorda una falta d'ahir, a la mateixa distància. A veure si acaba igual. Llavors, voldrà dir que remuntaran uns, no? Que bo va ser el partit d'ahir, que bo va ser. Espectacle també futbolístic, igual que el d'aquesta tarda. Ja és Ana Belén que ho prova. I que bé, Rosa baix. Evitant Rosa. El segon de l'Alcoletge, que de moment ho està intentant. Pilota dalt cap a l'altra porteria. I serà Meri el que agafa l'esfèric. Meri també cap dalt. És Plade. Ui, una espaldinya per Plade. És Ariadna que ho intentava. Aquesta serà Plade. Pilota que se'n va per servei de banda. Favorable al Col·legi. Ja és Nayara. Nayara amb la pilota en les mans cap a Ariadna. Aquesta que la intenta baixar. La intenta donar de primer. Escapa a Nayara. La pilota que se li escapa. I serà servei de banda favorable a l'equip de la barriada de Lleida. Pilota ara cap dalt. Ai, mal saque de la jugada del Pardinyes, però la recupera Plade. Plade cap a Roser, no la pot agafar, ja que és una sessió. Que bé Roser baixant-la amb el pit. Roser se li escapa, ho torna a provar ara Judit. Era Judit. I la pilota per damunt del travessor de la porteria del Pardinyes. I serà servei de porteria per a Rosa. Rosa que ja la llança amunt. Bon llançament cap a dalt. És Judit el que la recupera. Judit la lluita ara Eva. Eva que la recupera. Eva cap dalt. La defensa del Col·legi que la trau. Ho intentava refusar. La defensa del Pardinyes se li escapava a la dorsal número 3 a Rosa. I de Rosa a Rosa. És Cris. Cris per Roser, però li dona la del Col·legi. Roser per Ariadna. Ariadna que la perd degut a la pressió que fa també asfixiar el Pardinyes. La recupera Ana Belén, l'autora del gol. Ana Belén que ve. Ana Belén se'n va d'una. Ana Belén cap a la de Perroser. La Perroser que carrega la cama. El refús que li surt. I serà pilota que arriba a les mans, al final a les mans de la portera del Pardinyes. De porteria a porteria. Bona jugadora la 3, bona jugadora Ana Belén, l'autora del gol. Intentava ara Nayara per part del Col·legi passar-li a la seva companya, però l'esfèric que es perdrà per servei de banda. És Roser, altra vegada Ana Belén. Ana Belén cap a Ariadna. Ariadna que arribarà. Ariadna que la controla. Ui, que bona per Roser! Oh! Ni s'entera. L'ha tingut Roser
No, ja no, ara. L'ha tingut Roser. Per fer el segon de l'Alcoletge. Roser una altra vegada amb la pilota. Per anar Belén. Bé, Plade. Se'n va d'una, se'n va de dos. L'àrbitre que no hi ha res. Plade que la lluitava, era un cos. Era un face-to-face, Plade amb l'esquerra. La pilota que li surt desviada. L'àrbitre que no li comprava aquesta amonestació, aquesta falta. I serà pilota favorable a l'equip de l'Alcoletge per servei de porteria. Ja és Meri que diu a les seves companyes que es tanquin, que la llançarà a dalt. Meri, com manden los canes cap a dalt. Ve ara Ariadna, que la controla Ariadna. Però Plade la trau, la recupera al final l'Alcoletge, no una sèrie de refusos. Li arriba a la jugada número 9 a Eva. És Porcel, era Eva el que intentava per banda esquerra marxar, però això serà servei de banda, no, servei de porteria favorable a l'equip de l'Alcoletge quan portem ja 8 minuts quasi. 8 minuts d'aquesta segona part. I això diu l'àrbitre que és falta favorable a l'Alcoletge. Tir lliure. Tir lliure favorable a l'Alcoletge, que serà una altra vegada Meri el que la posarà en marxa. No sabemos. No sabemos. Sí, se graba, se estaba grabando, está en directo. De estar, está. O sea que lo tendremos mañana. Bueno, hasta antes y todo. És pilota ara per Meri. Meri, la porta del Alcoletge que es fa amb l'esfèric. I serà pilota cap dalt. Meri, cap a Cris, amb el pit que l'intentava. Cris per Roser, Roser que ho intentava una altra vegada per Ana Belén. Ana Belén, la pilota filtrada, la perd. Serà la jugadora número 14, Agustina, la que ho intentava per part del Pardinyes, però serà banda favorable a l'equip de l'Alcoletge. La recuperava ara i ho intentava, si no veiem malament, era per fer l'Eva, però l'esfèric que li sortirà per banda favorable a l'equip de l'Alcoletge. Servei de banda que fa Nayara. Nayara cap a darrere per Meri. Meri cap a dalt. Per a que sigui. Ui, aquest bot que li pot complicar. Al final és Rosa la que surt valent i la que ho intenta ara. És Plade. Plade, que bé. Baixadet de Plade. I evita que la pilota surti per línia de banda i damunt crea un fora de banda favorable al seu equip. Altra vegada Plade. Plade que la llançarà llarga. Plade al mig de l'àrea. Que bé Roser amb la testa per treure el perill de la porteria de l'Alcoletge. Entre ara Ariadna i Roser no se l'entén i serà Cris que ficarà la pilota en moviment. Cris cap a dalt. Cris que ho intenta la seva companya. El refús de la defensa de l'Alcoletge. És Ariadna. Ariadna al final. Altra vegada per Plade. La recupera el Pardinyes. Plade que intenta marxar de la Belén. Igual les dos millors ara. Una per cada banda de les jugadores. El refús afavoreix el Pardinyes. Canca la té. Ve ara per Plade. Era la número 19, Núria. Núria altra vegada per Plade i aquesta per Núria. Núria per Plade altra vegada. Triangulant a la zona de mitjos. Que ve a la xafadeta de Plade. Perquè sigui la seva companya que ho intenta. I això serà mans i tir lliure favorable al Pardinyes, on tota la banqueta de la barriada de Lleida aplaudeix a la seva jugadora per la magnífica jugada que estaven triangulant. Quan portem ara 10 minuts d'aquesta segona part i de moment amb el marcador d'1-0 favorable a l'equip de l'Alcoletge. Però ara el Pardinyes cercant la porteria de l'Alcoletge de Meri. És Cris. Cris que em sembla que no s'ho pensarà. Dos a la tanca defensiva. Cris ho intentava ara. Pilota que se li va dalt. I serà Meri el que traurà aquest servei de porteria.
Canvis a les files de l'Alcoletge i canvis també a les files del Pardinyes amb aquest partit igualadíssim, amb un solitari gol de moment d'Anna Belén, que posa per davant els jugadors de l'Alcoletge. El refús de Roser, de servei de banda, favorable al Pardinyes, i serà Plade el que la traurà, no? Al final li diu la seva companya, dame-la que saco jo, i serà sacada per Cris. Cris ara, i mans de Cases, favorable. Una altra vegada el tir lliure al Pardinyes. És Cris que, des del vell mig, quasi ja, del cercle del mig del camp, que no sé si ho intentarà, però sí que igual ficarà la pilota dintre per que hi hagi algun refús o alguna jugadora que ho intenti. Això que se'n va serà córner favorable a l'equip del Pardinyes. Diu l'àrbitre que hi havia córner, servei de cantonada. Està xutxant el Pardinyes per buscar l'empat. També el Col·legi amb algun contracop que l'ha tingut i de moment serà Cris. Pilota als peus, servei de cantonada per Plade, Plade i Cris. I això tornarà a ser banda ara. Favorable al Pardinyes. Banda ara, que serà també Cris el que la posarà en moviment. A dalt entre Plade i Roser. La té altra vegada Roser que la refusa. I això serà hasta Torrent. Torrent. Però que ve la pressió del Col·legi per Anna Belén, que se'n va Anna Belén. Això serà falta i groga de la número 7 del Pardinyes, si no veig malament. Serà Clàudia Sanz la que s'emportarà l'amonestació. I aquesta falta perillosa a la línia transversal del fons de joc del camp de F7 del municipal de Pardinyes. Però que sigui Ariadna el que ho intenti. Tanca defensiva que la mana Rosa. La tanca posada. Ariadna a la pilota. Ariadna. Marxa dalt el xut. Marxa desviat a l'esquerra de la porteria. Era bona ara la falta favorable a l'equip de l'Alcoletge. Bon partidet el que estem vivint aquí, Bon partidet el que estem vivint aquí al municipal de Pardinyes. És Rosa ara, que erra el servei de porteria i els hi regala un servei de banda a les jugadores de l'Alcoletge. És Roser. Roser cap a dalt, la ficarà al vell mig de l'àrea, sí. Al piquet, al cor de l'àrea, diu Rosa que és seva. Surt amb valentia i la recupera. Rosa cap a dalt ja per la seva companya. Que ve ara aquest cos a cos entre un i l'altre, entre la 18 de l'Alcoletge i la 14 del Pardinyes. No surt aquest esfèric. És Rosa. Rosa que el refús l'afavoreix. Fort xut al final de Pérez. Pérez. El que volia buscar. Quasi l'escaire amb aquest xut. D'empeina fort. Però se li escapa dalt de la porteria de Meri. Meri cap dalt. La té ara el Pardinyes altra vegada, que està ara portant el domini del joc en aquesta segona part. A la primera ha sigut més l'Alcoletge que ha portat aquest domini. I ara amb aquests primers instants, minuts ja, quan n'hi portem 15 d'aquesta segona part, 15 i mig, buscant el Pardinyes el gol que li posaria les taules al marcador. I l'Alcoletge el segon. És Anna Belén el que la trau de banda a banda per a que sigui el Pardinyes, que està xutxant de valent. Està pressionant l'equip de l'Alcoletge per intentar fer el gol. És Plade cap a la seva companya. Aquesta amb el cap que no la pot baixar. És ara pelota alta. Bé, sense deixar-le caure. Que bé, Plade, bajando la pelota al pasto, como mandan los cánones. És Anna Belén també ara la que se vol escapar per banda. Pilota per l'Alcoletge. Ve ara Anna Belén, el refús li afavoreix. Però bona jugada tant d'una com de l'altra. Tant de Plade baixant-la com d'Anna Belén intentant marxar per banda. I això serà
Servei de banda favorable al Pardinyes. Plade cap dintre. La pilota entre refusos que li arriben a Belén. A la Belén que li fica coneixement a la pilota. La desvia. Aquesta entregada per Plade. Li arriba al Pardinyes que està, com diem, ajustant de valent. Diu l'àrbitre que és fora de joc. Es queixa amargament la banqueta del Pardinyes. Entenien que no hi havia aquest offside que l'àrbitre pitava, però Abel Rodríguez que diu que això serà fora de joc favorable al Col·legi. Cap a dalt, amb el pit que la baixa la defensa del Pardinyes. Ona la recupera. És Eve per Ona. Al final Roser, que també està tot arreu. 2 pulmons, no, 3 ni té. És Ariadna, que ve ara entra Ariadna. I la jugadora del Pardinyes, si no veiem malament, era Clàudia. No, era Cristina, era Torrent. I la amonestació també, La amonestació li canviem de Clàudia a Torrent amb el número 12, que és la que està tenint el ball de bastons. Amb la número 27 de Mariana, per part de l'Alcoletge. I aquesta amonestació que era per Torrent. Això serà avui. Que bona. Al final, Rosa, que es fa amb l'esfèric. Però era una bona jugada favorable a l'equip de l'Alcoletge. De porteria a porteria. És Meri per Ariadna. Aquesta cap enrere perquè sigui Mar. Mar més cap dalt. Bé, pla de baixant-la. Ariadna, que arriba tard, però... Ui, que ben a veure aquesta cullereta. Al final quasi serà menys la defensa del Pardinyes. Pla de que la trau. La intentarà lluitar Agustina ara. La intentarà Agustina Pérez. Amb Roser. Al final l'esfèric. Que cau una altra vegada per Mar. Mar per Meri. Aquesta una altra vegada per Mar. Mar a dalt. Busca la seva companya que la baixa. Que ve ara Roser. Perquè sigui la triangulació amb Cases i Roser. Al final serà banda favorable al Col·legi. Bons minuts que estem vivint de futbol al municipal del Pardinyes, quan portem ara 18 minuts d'aquesta segona part. De moment, encara el Pardinyes amb opcions d'empat. I és el que busquen també aquests jugadors de la barriada de Lleida, arribar als últims instants vives. És Roser que intentava el xut, percutia amb la cama dreta. El xut li surt desviat a l'esquerra de la porteria de Rosa. I això que serà servei de porteria favorable a l'equip de la barriada de Lleida. És ja Rosa el que posarà l'esfèrica en marxa. Rosa cap dalt. Entre un altre no han agafat la pilota ni la jugada del Col·legi del Pardinyes. Diuen ara que eren mans, l'àrbitre no li compra i serà banda favorable altre cop al Pardinyes, que com comentàvem està intentant de totes posar cercle a la porteria de l'Alcoletge. La pilota refusada per Roser. És Plade que la trau. És Meri aquí que li fan la falta. Diu l'àrbitre que és falta favorable a l'Alcoletge. Falta que cometia, si no veiem malament, entre Pérez i Eva. Veiem ara que té un petit problema amb els cordons. La portera de l'Alcoletge. Bona sortida ara, valenta. Diu que cap dalt, que tanquin. I serà pilota cap dalt per aquí intentar les jugadors de l'Alcoletge baixar-la, però la baixada del Pardinyes, encara que més que baixar la refusada. I serà servei de banda per al femení de l'Alcoletge. Ja Roser, potent llançament de banda, Roser. No feia falta que la toqués, si no la tocava no era gol. Era servei de porteria, però no sé si algú l'havia per allí mig tocat o mig rosat, És Plade la que intenta marxar d'Anna Belén. Que ve Anna Belén ficar la punteta. Per que sigui Plade la que traurà el servei de banda. Plade a dalt, Plade. Que bon! Era bon moviment
amb aquest cas de Pérez, però la pilota que li marxava desviada. I això serà banda favorable, servei de banda favorable al Col·legi. Ja és per Meri, Meri amb el pit, Meri Cabdal ja que no la pot agafar. Ve ara, que ve ara, baixadeta, des del cel, quina rentadora, baixada Ariadna, le dan a la lavadora i la baja, Quina baixada al pasto. Ve ara la jugadora del Col·legi, evitant la prolongació de la pilota per part de Plade. La recupera, això sí, el Pardinyes. Ui, quina sotaneta. I això serà falta favorable que esportivament Nayara li demanava disculpes a la jugadora del Pardinyes per aquesta falta comesa. Cap a dalt aquest xut. Ui, que bona era. Ho intentava des de llunyona, però la pilota que no li acabava d'agafar porteria i serà servei de la mateixa favorable al Col·legi. Quan portem ara 22 minuts d'aquesta segona part. 8 i l'ha afegit. Pilota que desviava Ona per part del Pardinyes. Servei de banda que materialitza Mar Cabdal, però la recupera Eva. Eva cap enrere per a que sigui la Plade cap a Roseu i Rosa que la perd. És Ariana, que bé ara Rosa baix. Valente la portera del Pardinyes per a evitar el remat a boca de canó de la delantera del Col·legi. Ve ara Mar traient l'esfèric de la zona de perill de l'Alcoletge. Mira ara Ariadna amb zona de mitjos. Ariadna per... Ui, que bona! És per Ana Belén. Ana Belén, banda esquerra. Ana Belén que es perfila al final per Ariadna. Que bé la defensa del Pardinyes. Evitant, que bé Ona. Evitant que l'esfèric penetra de la seva xarxa. I que bé Ona ara marxant. Ona per Agustina. Agustina per Pérez. Pérez. Era boníssima la jugada que intentaven les jugadores del Pardinyes. Era Pérez el que filtrava aquesta pilota, però al final la defensa de l'Alcoletge que la pot treure amb bon elit. 8 i mitja de la tarda i de moment tot ha obert. Un únic, un solitari gol de la Belén li dona aquest avantatge quan portem 25 quasi d'aquesta segona part. És Plade que ve, Plade que carga la cama, Plade que se li en va el xut a la dreta, dic a l'esquerra de la porteria de Meri. I això serà servei de banda favorable a l'equip de l'Alcoletge. És Meri a dalt, que bé ara, era Ona, em sembla, sí, la 24, Ona que ho intentava el García ara, però la pilota que serà per Mar. La jugada de l'Alcoletge que ha través de servei de banda, el refús de cap de la defensa del Pardinyes, ja altre cop, servei de banda que serà Mar, l'encarregada de traure. Mar cap a Judit, no, era cap a Ariadna. La defensa ara Marialba del Pardinyes que evitava que la pilota arribés de forma senzilla. Ariadna amb el cap i serà Rosa. Rosa Cabdal no s'ho pensa. La intentarà ara García. No, bé Meri. També valenta la portera del Col·legi. És Meri ja que li dona la seva companya. Aquesta que intenta pujar-la, la recupera Ona. Ona que ve per Plade, Plade que ho pot provar. Quin paradón, quina aturada ara de Meri. El xut de Plade, quina bona aturada ara de Meri. El xut de Plade i serà servei de cantonada. Quina bogeria de partit. Partidàs el que estem vivint aquí al Municipal de Pardinyes quan portem 26 minuts d'aquesta primera part i Plade que ha estat a punt d'inaugurar el marcador del Pardinyes
i ha estat a punt d'igualar la contienda. A dalt aquest pilote no hi ha cap del Pardinyes que ho pugui rematar i serà per Marc Castro, la jugadora del Col·legi, que la posarà en moviment de servei de banda. Marc cap a dalt, la baixa Eva cap a Ona cap a la seva jugadora Plada, la jugada de franquícia que està amb Roser, que la intenta traure, Roser que la refusa per segon cop, i atxutxant davant el Pardinyes, intentant aquests últims instants del partit fer el golet de l'empat. Això serà servei de cantonada favorable al Pardinyes. Castells Produccions, com s'està poniendo el partido, Ve a dalt Esplado! L'ha tingut altre cop Plade, però l'esfera que li surt desviat de la porteria de la brava portera del Col·legi de Meri. És Meri ara el que amb cama esquerra cap dalt, però serà Plade el que la baixa. Bé, Plade ara per Ona i Plade, triangulant les dos. Altra vegada per Plade i Ona, ui que bé Ona, altra vegada parada, altra vegada aturada, enorme de la portera del Col·legi, altra vegada evita el que hagués set el gol de l'empat, el gol de les taules a l'electrònic. De moment, tot segueix igual, les Ona per baix, ho intentava, és Ariadna que pot sentenciar el partit, Ariadna, no se ho ha cregut, es veia acosada per dos jugadors del partit que estaven replegant, i la jugadora del Col·legi, des de llarga distància que ho intentava, i encara tot segueix en marxa, 28 i mig, quina bogeria d'últims minuts que ens queden, sense veu ja. L'agafen Rosa cap dalt per a que la baixi la jugada del Pardinyes, però aquest refús li afavoreix a Ana Belén que se'n va, Ana Belén que la xafa, Ana Belén lluitant entre un i l'altre, entre la jugada del Col·legi i la jugada del Pardinyes. Diu l'àrbitre que aquí no hi ha res, la recupera Pardinyes per Plade cap a banda, que ve Ana Belén a la pressió, Ana Belén i Plade la recupera amb aquest refús, la torna a recuperar Ona que ho intentava, Ona que perfila la cama, bé també ara la jugada del Col·legi que ven allà ara, i serà banda favorable a l'equip del Col·legi, amargament discutida per la banqueta del Pardinyes, però l'àrbitre diu que serà servei de banda favorable a l'equip de groc. L'equip de groc i groc negre, o sigui que van les dos allí. A més, els mosquits va bé, és el color preferit. És ara, que bé, ara ho intentava Ariadna, però la pilota que s'escaparà per servei de banda favorable a l'equip de la barriada de Lleida. És Ona, que bé Ona, 1-2 se'n va, de la tercera també. Ona aquí, ara cap a la seva companya, era Clàudia, diu l'àrbitre que hi ha falta, i això serà tir lliure, i de les últimes, ja que mira, ja estem amb el temps complert, ja s'ha complert el minut 30, ja estem al temps afegit, i això serà falta favorable al Pardinyes. Sonrisas i làgrimes, un golet del Pardinyes, Sonrisas i làgrimes, un golet del Pardinyes. És ara la jugadora 16 del Pardinyes, Maria Alba. És Maria Alba la que intenta amb cama dreta ficar-la dintre, a dalt de la porteria, defensada per Meri quan ja estem al temps afegit. Serà Meri el que ho intentarà. Meri, que no sabia el que passava. Meri cap dalt. Meri per Ariadna. Ariadna que intentava baixar-la. Xut ara d'Ariadna sense pensar-se, el xut. És ara Rosa el que posarà
L'última pilota serà moviment. T'imagines algun gol del Pardinyes? Quina bogeria per als jugadors del barri de Lleida, de la barriada. És Clàudia. Clàudia amb la pilota. Clàudia que marxava, això serà targeta per Judit. Si no veig malament, targeta per número 20. Per Judit, ja que marxava Clàudia, i serà igual l'última que tindrà l'equip de la barriada de Lleida, l'equip del Pardinyes femení, l'equip de les Ladies, per poder igualar el marcador i poder anar als 7 metres al llançament de penals. És altra vegada a les Clàudia. Clàudia que la posarà al vell mig de l'àrea. Defensa i atacant. La pilota Meri, molt segura durant tot el partit. Meri a dalt. Meri a dalt, serà Rosa. Altra vegada Rosa. Temps afegit, com dèiem. I Rosa a dalt. Li molestava a la jugadora de l'Alcoletge. Amb el pit la baixava. Que bé Ona. 1, 2. La recupera Maria Alba. La recupera Ariadna. Diu que és per Ona. Ona que la xafa. Que bé Ona. Que bé i Roser també. Amb la pressió. Ona cap a Plade. Plade que pot tenir l'última. Plade que la filtrava cap a dintre. La pilota que surt. Tira per servei de porteria. Bogeria al municipal de Pardinyes. Bogeria d'últims minuts. I de moment que amb aquest solitari gol d'Anna Belén a la primera part de l'encontre serà de moment que s'enduran el gat a l'aigua l'equip del Col·legi, però encara no s'acaba això, És Rosa. Rosa Capdalt. Rosa Capdalt. Plade que la baixa. Plade que pot. Al final era Anna Belén la que portaria l'esfèric per part del Col·legi. La Belén i Ona. Ona i a la Belén. Banda favorable a l'equip de l'Alcoletge. És mitjançant Roser, que de ben segur la posarà al vell mig de l'àrea. No hi ha cap companya, sí, és per Judit. La pilota per Judit, és on el que ho intentava, no Plade. Plade i Roser lluitant com a guerreres. La té altra vegada era Garcia. Garcia que ho intentava per Clàudia. Diu l'àrbitre que no hi ha res Garcia. Garcia per Plade. Plade! Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. I arriba la bogeria al municipal de Pardinyes. Gol de Plade. Gol per igualar el partit. Al temps afegit. Iguale, fique les taules al marcador i amb aquest resultat ens n'aniríem a sonrises i làgrimes salines. Ens n'aniríem als penals. Pilota que Plade ficava a la dreta de la porteria de Meri, que s'estirava, que no podia fer res, i això serà l'empat que ficarà el marcador igualat i s'acaba el partit en aquests moments. I serà el llançament de penals el que decidirà qui passarà a la final absoluta i qui passarà a la final de consolació. Descansem una miqueta, no? Descansem una miqueta, anem a fer els penals, anem a preparar-ho i ara tornem. Són uns maleducats, no? Molt bé, aquí. Ficaré ma germà.
El resultado final. Ni quién lo marca, No, ni... no, no, nada. El resultado final. De 3-2, de 4-3, el resultado final. Y ya está. Guardas y cierras. Oh, qué partidazo, Jordi, tío. Qué guapa, tío, el partido. Espectacular. La espalda, tío. Estamos ahí. Horas extras. Solo me faltaba eso ya. ¿Qué? No volies plegar? Una miqueta més, va. Sí, una 5 miqueta més, no? minutets 5 minutets més. Ens has portat bona sort de moment, Sí, eh? no? Hauràs de vindre cada vegada. Partidazo, ¿eh? Hauràs de vindre cada vegada. Partidazo. Ja el contractarem, va, ja li pagarem algo, un soparet o algo, no? S'ho mereix. No, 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 la Mereixem. cabeza aún. Desde el gol. Sí, tiene que dejarte. No jodas. Ya, cariño, pero es que no hay cargador. Poco a poco. Además, no se está retransmitiendo por YouTube, se está grabando. Se está grabando, sí, sí. Mañana se podrá colgar con los highlights, pero el problema es que o el código que me dio Ramón para el YouTube no es el correcto, o no sé qué cosa ha pasado. Sí que la señal no me llega como tendría que ser, y que no sea por eso, pero... Doncs això, sonrises i làgrimes al municipal de Pardinyes, al punt fatídic, al punt de penal que resoldrà el partit. I què dirà qui de les dos esquadres, qui de les dos equips passen o no passen a la final absoluta o de consolació. A la porteria. Avui, dos porteres que han fet molt bé la feina. La Meri per part del Col·legi de la Rosa, per part del Pardinyes. Tot per decidir. Primer penal que la tirarà Pardinyes, que començarà amb Ona, si no veig malament. És Ona. El primer penal, sota pals. La portera del Col·legi, sota pals Meri. Partidàs avui, el que han viscut al municipal de Pardinyes amb aquest últim gol. A última hora que ha donat aquest accés als penals. Comença Ona per part del Pardinyes. Meri bajo palos. És Ona. Quin golaç d'Ona. El primer per part del Pardinyes. El primer dona. Pardinyes 1, els penals al Col·legi 0. Però el Col·legi encara ha de llançar el primer. És Ana Belén ara. Gol de penal dona, apuntem ara. És Ana Belén, l'autora del gol de l'Alcoletge, la que de moment donava l'accés a la final absoluta, però amb aquest gol de Plade s'ha vist abocat al llançament fatídic a la loteria dels penals. És Ana Belén bajo palos Meri, dic Rosa, Ana Belén, ve Ana Belén a dalt, ve Ana Belén a baix per fer el primer al equip de l'Alcoletge. 1-1. De moment Ana Belén, que manté vives les aspiracions de l'equip de l'Alcoletge. I ara serà Clàudia l'encarregada del segon penal per a l'equip de la Barriada de Lleida. És Clàudia
Claudia. Això vol dir que l'Alcoletge, si ara posa el seu penal, agafarà aquesta petita distància i el tercer resoldrà. Meri, la portera. El portera és Meri, el que intentarà posar l'Alcoletge per davant. Meri cap a esquerra. Meri... Per davall. I és Meri la que fa el gol. I és Mérida que fica la pressió a l'equip del Pardinyes i més concretament a Amplade, que serà encarregada d'aquest tercer penal. Recordem, si para la portera o falla Plade, serà el Col·letge el que passarà a la final absoluta. Si fa gol encara continuarà amb un penal més. Vale, Plade, i el Col·letge que es classifica per la finalíssima contra la Bordeta. El Col·letge enhorabona, Pardinyes enhorabona als dos equips per a poder gaudir d'aquesta tarda futbolística, aquesta tarda del futbol femení que ens ha fet gaudir una passada amb aquest partidàs que acabava amb empat a 1 i als penals del Col·letge que resol aquesta eliminatòria i se n'anirà cap a la final absoluta i a la final de consolació l'equip del Pardinyes. Fins aquí acabem aquesta retransmissió. Fins a la propera. Recordar que la final absoluta serà Bordeta al Col·letge i la final de consolació Pardinyes contra Garrigues. Enhorabona per la final. Cuida't molt. Fins ara. Sí, grabado está. Pero no lo que está... Chato, enhorabona.